Des d'Esquerra Republicana, aquest proper ple del 20 d'octubre, presentem 4 mocions. La primera moció fa referència al centre cívic que està a l'interior de la residencial de Llevant, un projecte que des de l'Ajuntament de Tarragona, des d'Esquerra Republicana, portem anys treballant, i és aquest centre cívic reivindicat des de fa molts anys per part de les associacions veïnals i també de les entitats de Llevant que necessiten un espai per dur a terme aquestes activitats de caràcter social, però també de poder gaudir un espai per a aquesta zona de Tarragona que històricament l'ha reivindicat. Una altra de les mocions que presentem aquest 20 d'octubre és el Pla Local d'Accessibilitat a Tarragona. Es demana que sigui més actualitzat. Evidentment, no parlem només de mobilitat. Avui en dia cal fer un pla d'accessibilitat no només al centre de la ciutat, per tant hem de parlar de platges, hem de parlar de centre, hem de parlar dels seus voltants, hem de parlar no només dels llocs públics, d'accés públic, sinó també, per exemple, subvencions als privats que hagin de començar a fer obres o noves instal·lacions que puguin acollir-se a aquestes subvencions per acollir-se a aquest pla d'accessibilitat i fer de la ciutat de Tarragona una ciutat oberta i accessible per tothom que hi visqui o també que ens vingui a visitar. Una altra de les mocions que presenta Esquerra Republicana en aquest ple és la instal·lació de la il·luminació sostenible al patrimoni de Tarragona. El patrimoni de Tarragona actualment està il·luminat per una il·luminació antiga, una il·luminació tradicional, i el que demanem nosaltres és que es vingui substituïda per una il·luminació LED. Això ens permetria, per exemple, evidentment, reduir el cost de la il·luminació, reduir també el seu manteniment i la seva substitució, però també, per exemple, fer una il·luminació de qualitat. I per últim, l'última moció que presentem des d'Esquerra Republicana és a favor de l'amnistia i l'autodeterminació. És evident que davant d'un conflicte polític reconegut entre l'Estat espanyol i Catalunya calen mesures i cal que seguim avançant per la resolució d'aquest conflicte. És evident que vam alliberar els presos polítics, és evident que el que vam aconseguir també amb les negociacions va ser el canvi del Codi Penal, però hem d'anar més enllà i per tant ara això passa per la reclamació d'aquesta amnistia i de l'autodeterminació.